sóc en Dani. He acabat fa poc l'escola de cuina i començo a treballar el mes que ve. He pensat que em podria obrir un compte nòmina. Em trucaràs quan puguis. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop per ajudar-te a fer realitat qualsevol il·lusió que tinguis. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Unió de Pagesos convoca demà una concentració amb tractors a Jesús. Els agricultors tallaran la carretera C12 en protesta pel cobrament indegut del cànon de l'aigua a la pagesia. El sindicat demana a l'Agència Catalana de l'Aigua que retorni els impostos cobrats als usuaris d'aigua procedents de fonts pròpies, als quals s'hagi cobrat el cànon per ús agrícola, ja que es tracta d'un ingrés indegut. El director de l'ACA, Samuel Reyes, i el director dels Serveis Territorials d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Jesús Gómez, mantindran esta tarda una reunió amb representants de comunitats de regants de pous de les Terres de l'Ebre per tal d'informar sobre l'aplicació del cànon de l'aigua en este tipus d'instal·lacions. La Federació Catalana de Caça de les Terres de l'Ebre trasllada al delegat del govern les seues preocupacions. Els caçadors asseguren que ha estat una mala campanya de caça i adverteixen que algunes de les actuacions que es fan al Delta afecten la nidificació. El Consorci d'Aigües de Tarragona va reduir prop d'un 10% les emissions de CO2 durant el 2023. Entre les diferents accions que estan duent a terme hi ha el canvi a la flota de vehicles per uns 100% elèctrics i també el consum d'aigua d'energia provinent de fonts renovables. Més de 4.000 dones a les Terres de l'Ebre han recollit productes menstruals reutilitzables els primers dies de funcionament de l'acció La meva regla, les meues regles. Els productes que generen més demanda són les calces menstruals, seguides de la copa menstrual i de les compreses de tela. L'Ampolla acull este cap de setmana la quarta edició de la SB Hotels La Garba, la prova de gravel de referència al Delta de l'Ebre. Esta proposta cicloturista no competitiva ofereix l'oportunitat de conèixer les Terres de l'Ebre a través del ciclisme. L'edició d'enguany comptarà amb dues distàncies noves. Es fan públiques les bases de la cinquena edició del concurs de microrelats d'Ascó. La temàtica d'enguany estarà focalitzada en l'envelliment de la societat. Es poden presentar les obres fins al 8 d'abril amb una extensió màxima de 1.200 caràcters. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Els pagesos preveuen tornar a manifestar-se demà per exigir el retorn del cànon de l'aigua, que diuen que s'ha cobrat indegudament. Per això, Unió de Pagesos ha convocat un tall a la C12 a la rotonda de Jesús. Tot i això, la mobilització es podria acabar desconvocant si finalment els pagesos arriben a un acord amb l'Agència Catalana de l'Aigua. De fet, esta mateixa tarda hi haurà una reunió entre les dues parts per intentar arribar a aquest acord. La pagesia ebrenca tallarà demà dijous la C12 a Jesús si no s'arriba a un acord d'última hora. La intenció és exigir el retorn del cànon de l'aigua que diuen que s'ha cobrat indegudament a la pagesia. El sindicat Unió de Pagesos reclama a l'Agència Catalana de l'Aigua que apliqui l'exempció del cànon de l'aigua pels usos agrícoles d'acord amb la llei, que només inclou com a ús domèstic de l'aigua el rec d'horts destinat a consum domèstic privat. Nosaltres creiem que aquí s'està picant un cànon d'ús domèstic a lo que és un ús agrícola. A partir d'aquí, claro, que es cataloga com a ús agrícola o com a ús domèstic. Però, bueno, la llei especifica que inclús els horts d'autoconsum, en la llei, si te la mires, te diu que entren dins com a consum, com a consum domèstic. Però, claro, nosaltres vam mirar, hi ha una llei superior que també et diu que com generen l'hort d'autoconsum acaba generant IRPF, que queda excluït per llei, com a aigua d'ús domèstic, continua sent aigua d'ús agrícola.
De moment, la manifestació està convocada i tenim permís per estar-s'hi tallant la C-12 durant 72 hores. Tot i això, esta mateixa tarda hi ha una reunió convocada entre els representants de comunitats de regants de pous de les Terres de l'Ebre i el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, Samuel Reyes, i el director dels Serveis Territorials d'Acció Climàtica, Jesús Gómez. La principal problemàtica és que els horts d'autoconsum no s'inclouen dins de l'exempció. Per això, els pagesos reclamaran la devolució del que ja s'ha pagat. Han convocat als presidents dels pous, s'ha convocat al representant dels pagesos de Jesús i mos s'ha convocat a la Unió de Pagesos. Si realment esta tarda s'arriba a l'acord que estic a arribar, que nosaltres creiem és un acord que s'haurien de tornar els diners i bé, i ells volen, desconvocarem la mobilització que hi ha prevista per a demà. Aviam, la mobilització és per este, pel tema dels pous, però a part ja sabeu les inquietuds que estem tenint els pagesos i que veiem que no acabem d'avançar al ritme que s'hauria d'avançar. Nosaltres creiem que si s'ha fet una il·legalitat, que s'acabin tornant els diners que s'han cobrat. Des del Departament d'Acció Climàtica afirmen que hi ha la voluntat de clarificar aquests aspectes i donar tranquil·litat als pagesos que tenen un consum d'aigua de pou lligat a l'agricultura. Segons han assegurat en un comunicat, se podrà fer una valoració individualitzada dels casos que generen dubtes per fer-ne un estudi més acurat. La Federació de Caça de les Terres de l'Ebre ha tancat una mala campanya, sobretot pel que fa a la caça d'aus. En una reunió de balanç amb el delegat del govern, la federació ha advertit que algunes intervencions i obres al Delta poden perjudicar la presència i la nidificació d'aus, com és el cas de la construcció dels camins de guarda a les basses. Asseguren que cal prendre mesures per minimitzar el soroll i la presència de vehicles pesants als entorns naturals. En el tema del Delta hi ha hagut moltes queixes, perquè quan una temporada pues, surt una mica nefasta, pues, llavors se dona culpa a moltes coses, no? Directe o indirectament. Quan després va coincidir en les obres de necessàries, evidentment, de la repujada de malecons de guarda, i, clar, pues, màquines, soroll, tot això pues, en una època de caça no és habitual, ni en època de caça ni en època de nidificació. Gràcies a Déu s'han acabat aquestes obres i esperem que per a la temporada que ve pues el problema no sigui este. El Consorci d'Aigües de Tarragona ha reduït fins a un 9,9% les emissions de CO2 al 2023 respecte a l'exercici anterior. Ho ha fet amb la substitució dels vehicles per cotxes elèctrics, el consum d'energia 100% renovable o d'altres accions com ara la cobertura dels dipòsits d'hipoclorit sòdic. El Consorci d'Aigües de Tarragona ha aconseguit reduir prop d'un 10% del total de les emissions de CO2 vers el 2022. Des del CAT estan compromesos amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 i realitzen diferents accions per poder reduir al màxim aquestes emissions. Una d'aquestes accions és la de canviar tota la flota de vehicles de combustió per vehicles 100% elèctrics. Actualment el 75% dels cotxes ho són. Aquest 2023 hem tingut una reducció de quilometratge en els vehicles de combustió. Llavors, amb això, a conseqüència d'això, hem tingut una reducció d'aquest combustible fòssil, que seria el combustió de gasoil. Llavors, això és el que sí que ens ha ajudat, és aquesta reducció. Des del 2018 estem treballant també en un canvi a la nostra flota de vehicles, on s'ha anat canviant de vehicles de combustió cap a vehicles elèctrics. Val? Llavors, actualment estem més del 75% de vehicles de la nostra flota de vehicles de vehicles elèctrics. Des de 2022, el 100% del consum de l'energia del CAT prové de fonts renovables, el que fa que siguin d'emissió zero. A més, s'ha intentat optimitzar el consum de reactius amb actuacions com la cobertura dels dipòsits d'hipoclorit sòdic. Des del 2022, aquesta energia està contractada, el 100% del nostre consum d'aquesta energia ve de fonts renovables. Llavors, això el que ens implica és que el factor és zero, pel que la conseqüència és que les nostres emissions relacionades amb l'energia són emissions zero. Una de les altres accions que s'han fet, un petit projecte, és la cobertura de lo que són els dipòsits d'hipoclorit sòdic, que això, totes aquestes petites accions o circumstàncies ens han ajudat a aquesta optimització del consum de reactius. Per aquest 2024 està previst la posada en funcionament dels dos parcs fotovoltaics al dipòsit de Tarragona, aproximadament al mes d'abril, i a l'etap de l'ampolla al mes de setembre.
L'alumnat dels centres de Deltebre, de Sant Jaume dels Monteix, de la Duna i de l'Escola Bressol dels Hortets han penjat una pancarta a la barca del Parc Fluvial de Deltebre amb motiu del Dia Mundial de l'Aigua. Este any el lema és Gota a gota, l'aigua s'esgota. I l'acte ha gaudit de la intervenció de la Coral Municipal de Deltebre, de la banda de música Espiga d'Or i del cantautor local Miquel Rullo. Aquesta acció respon a la voluntat per recuperar un petit acte reivindicatiu que es va perdre durant la pandèmia. Els centres del municipi adherits a la xarxa Escoles Verdes conviden a la resta de centres del Delta a participar en una acció conjunta en forma de diada reivindicativa i sensibilitzadora del Tebre. Aquesta acció que s'està fent aquí s'està fent precisament al costat del riu per donar-li importància, sobretot en clau de territori. No? Els nostres xiquets i xiquetes veuen, perquè ho escolten a casa i ho veuen tots els dies, que cada vegada hi ha menys aigua per a regar els camps d'arròs, que cada vegada tenim menys aigua a l'abast i, per tant, el que hem de fer és ser conscients de la importància del valor que té l'aigua i, sobretot, transmetre a les famílies lo important que és tenir cura a l'hora de malbaratar o no l'aigua. El campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili ha celebrat este matí una jornada per apropar a l'alumnat el projecte d'ISUDESME, de digitalització per al desenvolupament sostenible de les petites i mitjanes empreses. Aquest projecte té com a principal objectiu proporcionar formació sobre temes relacionats amb la transformació digital per a la sostenibilitat de les pimes del territori. En aquest context s'han explicat els fonaments transnacionals nuclears i els fons europeus per a la digitalització i sostenibilitat. A més, hi ha hagut una taula d'experiències amb diferents empreses de les Terres de l'Ebre. Que tots parlem sovint de la importància d'aquesta transformació digital, parlem del kit digital, d'aquests projectes dels Next Generations, també de la transformació ecològica, i a vegades ens falta aterrar una mica aquestes idees i, per tant, nosaltres estem contents que s'hagi pogut realitzar, que es pugui realitzar aquesta jornada aquí amb experiències d'empreses del territori que ens expliqui una mica no només el gran projecte, sinó la cuina, quines dificultats, i, per tant, si el futur diem que ha de ser digital i ecològic, conèixer de primera mà aquestes experiències. El primer repte que hem vist és que moltes vegades les empreses no tenen professionals preparats per això. Per això aquesta jornada el que vol mostrar són com a les dues habilitats o coneixements que tot empresa, tot treballador hauria de tenir. Primer és conèixer sobre els fons europeus i com aprofitar aquests fons Generations per transformar les petites i mitjanes empreses. Per això tenim la Montse Llambric de ens explicarà tot això, i després és molt important escoltar les empreses, no? Què estan fent. Més de 4.000 dones i persones menstruants ja han aprofitat la campanya La meua regla, les meues regles a les Terres de l'Ebre. La Generalitat ha fet un balanç molt positiu només dues setmanes després del seu llançament. L'ha utilitzat, ha rebut gratuïtament una copa menstrual, calces menstruals o dos compreses reutilitzables. 15 dies després del llançament de la campanya La meua regla, les meues regles, més de 4.000 dones i persones menstruants de les Terres de l'Ebre ja han recollit a les seues farmàcies un dels productes que ofereix la Generalitat de forma gratuïta. Se tracta d'una copa menstrual, calcetes menstruals o dos compreses reutilitzables. Les dades, la veritat, és que estan sent molt positives a nivell de tot el país i a nivell aquí de Terres de l'Ebre, pues, també, no? Ja s'han lliurat un total de 4.292 productes. Penseu que només portem 15 dies de campanya, llavors és una xifra molt elevada. La veritat és que molta gent ve coneixent algun producte, però no els tres. Llavors pregunten sobre la durabilitat, quantes hores la puc portar, com l'he de netejar, com he de fer un manteniment, i són dubtes que es poden resoldre fàcilment aquí a la farmàcia. Penso que és una bona campanya pel fet de que hem de pensar, ens hem de conscienciar de que ens hem de cuidar més nosaltres mateixos i el medi ambient, i certs productes el que fan és que no ens senten bé al nostre cos ni tampoc tot el rebuig que es genera al medi ambient després, llavors doncs, crec que és molt profitosa la campanya. Els productes més adquirits han estat les calcetes, ja que moltes persones havien provat anteriorment la copa menstrual. A nivell personal, jo les consultes que tinc és que quan la gent ha provat hi algun producte, normalment el producte més conegut abans de la campanya era la copa. Llavors, tota la gent que ja utilitza copa, a menys que necessités canviar-la, tot i que és difícil perquè la veritat és que la durada de la copa en anys, si està ben conservada, són de 5 a 10 anys, per tant,
les copes duren molt, utilitzen la brava com a complement. És un producte potser una mica més desconegut, que va sortir una mica més tard, i llavors la gent que ja utilitza algun producte, que normalment és la copa, utilitza el complement de les calcetes, les bragues menstruals. Des de la Generalitat qualifiquen d'èxit la campanya gràcies a la resposta de les dones i les persones menstruants. Està funcionant també de la resposta de les dones i de les persones menstruants, ja hem vist les dades, per tant podem dir que com a la resta del país està sent un èxit de campanya. Agraeixo a totes les farmàcies del país i per tant a les farmàcies de les Terres de l'Ebre, en especial també aquí a Tortosa que estem avui, tota la col·laboració sense la qual hagués sigut impossible arribar de manera tan universal, tan pautada en el temps i tan efectiva. Per aconseguir un dels productes reutilitzables només cal descarregar el codi QR que hi ha a l'app de la Moa Salut i dirigir-se a una farmàcia adherida a la campanya. Els baixos de la Lira Ampostina s'han omplert de gent des de primera hora per participar en la desena edició de la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang. L'objectiu és arribar a les 3.500 donacions durant tot el dia i fer créixer les reserves a les portes ja de la Setmana Santa. La iniciativa compta amb la col·laboració dels bombers que han exposat camions i altres materials que utilitzen per fer front a les situacions d'emergència. Durant tot el dia es pot participar en el donatiu de sang als baixos de la Lira Ampostina, com dèiem, amb l'objectiu d'arribar a les 3.500 donacions al final del dia. Durant aquests 10 anys, Amposta ha sigut una de les ciutats que més donacions ha fet. Esperem que avui no sigui una excepció. I sobretot posar en valor, no?, la necessitat de tenir aquestes reserves que l'altre dia ens explicàvem des del Banc de Sang i Teixits que no eren tot lo bones, no?, que ens agradaria tenir. És evident que una cosa tan important com la sang és important tenir reserves suficients i nosaltres el que fem és aportar el nostre granet d'arena. Bueno, són èpoques que ens fan patir, que sempre tenim davallades amb la donació de sang i aquestes campanyes com la d'avui doncs, ens va molt bé perquè doncs, encarem diguem la Setmana Santa amb unes reserves una mica més altetes de les que tenim avui. I l'única feina nostra és animar i fer-nos visibles per a que la gent vingui i doni sang. I a veure si podem arribar a les 3.500 donacions i abans de Pasqua pues, que tinguem molta sang per si algú li fa falta que li pugui donar. I l'Ampolla tornarà a ser l'epicentre del cicloturisme a les Terres de l'Ebre este cap de setmana, amb l'arribada de la quarta edició de la SB Hotels La Garba, la prova de gravel de referència del Delta de l'Ebre. Esta proposta cicloturística no competitiva ofereix l'oportunitat de conèixer les Terres de l'Ebre a través del ciclisme, en concret del gravel. Esta edició hi haurà dues distàncies noves, lo Cabrit de 130 km i lo Flamenc de 335. Les dues distàncies més curtes recorren els dos hemideltes del Parc Natural del Delta de l'Ebre. En canvi, les tres distàncies més llargues passen per les serres de Cardó i del Parc Natural dels Ports. Les rutes estan dissenyades per a bicicletes gravel, però les BTT i les e-bike també hi tenen cabuda. Edició amb molta participació, tornem a arribar al límit de participació amb 800 participants i com a novetat d'esta quarta edició separem el que són les distàncies més llargues de la part més muntanyosa, que seran el dissabte, i les distàncies més planes de la part del Delta de l'Ebre, que seran diumenge. L'objectiu principal és donar a conèixer les Terres de l'Ebre a través del ciclisme, hem de tindre present que passem per dos parcs naturals, el parc natural del Delta de l'Ebre i el parc natural dels ports. Són unes rutes que no estan marcades físicament, que segueixen a través del GPS, és a dir, la gent té un track, que s'ho fica el seu GPS, i a partir d'aquí doncs, van seguint tot el que és el trajecte. Pasco ha publicat les bases de la cinquena edició del concurs de microrelats després de l'èxit de les convocatòries anteriors, un guardó que va néixer en plena pandèmia. La temàtica d'enguany busca també fer una crida a la reflexió focalitzada en l'envelliment de la societat. La regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó organitza la cinquena edició del concurs de microrelats de Sant Jordi. Una aposta que pretén donar continuïtat a aquest guardó que ha tingut molt bona acollida des de la primera edició. L'objectiu del concurs és posar en primer pla temes de reflexió d'actualitat, no? De temes d'incidència social.
I evidentment un dels temes que se'n va parlant és l'envelliment, primer perquè és un procés vital que si Déu vol tots... la pròpia vida és un envelliment per un costat, i després també el tema de com ha canviat la figura de la gent gran avui en dia, primer perquè estan molt més actius, o també les problemàtiques que hi ha associades, com per exemple l'edatisme. Per tant, sempre intentem buscar cada any un tema d'incidència social. El concurs tindrà una persona guanyadora i dos de finalistes. És un concurs obert a tothom, amb la possibilitat d'enviar fins a 3 textos per persona. Es poden presentar les obres fins al 8 d'abril amb una extensió màxima de 1.200 caràcters. Els escrits premiats es donaran a conèixer el dia de Sant Jordi a través de les xarxes socials de l'Ajuntament d'Ascó. El lliurament del premi es farà en el marc de la Nit de la Cultura. I un dia em va passar això. I amb el concurs de microrelats d'Ascó arribem al final de l'Ebre Notícies d'avui. Però com sempre anem abans a conèixer la previsió del temps amb Dani Camacho. Dani, arriba la primavera. Sí, realment avui ja ha arribat la primavera, ha sigut aquesta nit, quan passaven 6 minuts de les 4 del matí, per tant ara ja estem a la primavera i en temperatures, això, primaverals, l'únic que són més típiques del maig, però tocaran sostre divendres, després ja aniran cap a baix, ara ho expliquem. Doncs amb Dani Camacho posem el punt i final al nostre primer informatiu primaveral i nosaltres tornem demà a partir de les 3 amb més notícies del territori. Doncs com diem, avui ja ha començat la primavera astronòmica, ho ha fet esta matinada quan passaven 6 minuts de les 4 del matí. Per tant, des d'ara fins al 20 de juny ens acompanyarà la primavera. I li donem la benvinguda amb temperatures encara prou altes procedents d'esta massa d'aire càlid que ens ve del nord d'Àfrica. I per això també tenim força pols en suspensió. Per tant, uns valors, els d'estos dies, que són més típics del mes de maig que del mes de març, com estem. Tot i això, avui han baixat una mica els termòmetres respecte a ahir. Avui les màximes se situen al voltant d'estos 20 graus i així continuarà durant la tarda d'avui dimecres. El cel continuarà força enterbolit, almenys fins demà, que serà quan ja anirà disminuint la pols en suspensió. Demà dijous tornen a pujar les temperatures. De nit seran molt suaus, ja que no baixaran dels 10 graus, i les màximes a les hores centrals del dia podrien tornar a arribar a valors al voltant d'estos 25 graus. Cel enteranyinat, amb la circulació de bandes de núvols alts i mitjans, sobretot a primera hora de la tarda. Demà se podrien anar repetint algunes boires en punts del litoral, que avui no hem tingut massa. I divendres els termòmetres continuaran anant cap amunt, però com dèiem, amb temperatures per sobre del que seria normal i que són més típiques del mes de maig. Però de cara allà al cap de setmana els termòmetres aniran cap avall just quan comença la Setmana Santa, però això ja ho anirem avançant durant els pròxims dies. I avui acabem l'espai del temps, com no pot ser d'una altra manera, amb la floració d'alguns arbres just avui que comença la primavera astronòmica i que, com dèiem, durarà més de 90 dies fins al solstici d'estiu, el dia 20 de juny. Amb això acabem. Fins demà.